roda de premsa informativa aquest dijous 10 de setembre del 2015 a les 7 de la tarda a la plaça de l'Ajuntament d'Esparreguera, a càrrec de la CUP, candidatura d'Unitat Popular. Els 5 regidors d'aquesta formació política a l'Ajuntament d'Esparreguera han explicat de primera mà les raons per no entrar a l'equip de govern d'Esparreguera. Veieu tot seguit la roda de premsa amb les paraules de la Raquel Montoya i el Pol Valdeperes. Bé, bona tarda a totes i tots els que esteu avui amb nosaltres en aquesta roda de premsa que hem volgut fer pels mitjans locals i municipals, així com també a totes les persones que ens han dipositat la confiança i que també volen estar assabentades de tot el que passa amb CUP Esparreguera com a organització política i també CUP Esparreguera com a grup municipal des de les passades eleccions. El 24 de maig Esparreguera va votar canvi. Els resultats van apuntar que la ciutadania votava per la transformació, que volia una altra manera de fer política, una política més participativa, una política més oberta i inclusiva amb totes les ciutadanes i tots els ciutadans de la nostra vila i també per una política més rupturista, per un canvi, per una nova manera de fer les coses. Això en què es va traduir? Doncs es va traduir en que la CUP Esparreguera, la primera vegada que es presentava a unes eleccions municipals, va obtenir 5 regidores, que són les que estem ara mateix assegudes al davant de vosaltres. El programa electoral que nosaltres vam elaborar després d'un seguit d'assemblees obertes i després de moltes trobades amb tots els militants i simpatitzants, es va crear amb un únic objectiu, que era per governar, per poder-lo dur a terme. Aquest era el nostre objectiu i aquest és el perquè d'aquest programa electoral que vam presentar a tota la ciutadania. Aquest era el nostre objectiu abans i, com he repetit, també ara. L'objectiu de governar s'ha anat allunyant a mesura que avançava el procés de negociació. Després de fer moltíssimes trobades sectorials per posar en comú els programes de les 4 formacions que ens hem trobat, PSC, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Republicana i nosaltres mateixos, hem de dir que després de fer una valoració molt exhaustiva hem decidit que no entrarem a govern. I el principal motiu és que ni volem ni podem trair als nostres votants, a totes aquelles persones que ens van fer confiança. Totes sabeu que la CUP a nivell nacional i també, per tant, Esparreguera té 2 eixos molt importants, que és l'eix nacional i l'eix social. No volem renunciar a cap i ho hem dit de moltes maneres, no ho podem dir més clar i malgrat que totes sabeu que estem en un moment històric molt important i transcendental per la història del nostre país, immersos en un procés del camí cap a la independència, hem de dir i hem de deixar molt clar que aquest eix d'entrada va passar en un segon terme. El motiu, vam posar com principal objectiu Esparreguera, com principal objectiu aconseguir una Esparreguera més justa socialment i una Esparreguera millor per totes. Malgrat tot, el que sí que volíem aconseguir en aquest tema de l'anomenat eix nacional era construir a Esparreguera un escenari que fos còmode per totes. Un escenari que fos còmode per totes les formacions polítiques que arribéssim a conformar un pacte de govern. Bé, aquest esforç que hem fet, nosaltres el vam fer per responsabilitat i respecte a totes les persones que ens van votar. Després d'aquesta petita introducció, el Pol Valdeperes el que farà serà explicar resumidament, perquè han estat 3 mesos i podríem estar aquí fins demà i no seria el cas, explicarà com ha anat aquest procés de negociació i les principals raons que ens han portat a dir que no. Bé, l'endemà mateix de les eleccions municipals del passat 24 de maig i fent una valoració dels resultats, la CUP Esparreguera va decidir que calia obrir converses per explorar l'opció de configurar govern amb l'altra formació guanyadora, el Partit Socialista de Catalunya. I així, malgrat
que en alguns ambients se'ns titlla de sectaris o fins i tot ens diuen que som els radicals, va ser la CUP Esparreguera que va contactar amb els socialistes per comunicar la nostra voluntat d'arribar a una entesa. L'assemblea de la CUP va determinar que els fonaments d'aquest procés de negociació eren els acords programàtics i els dos pilars serien no només el què i amb quina prioritat, sinó també el com. A més, paral·lelament a les converses bilaterals amb el Partit Socialista de Catalunya, ens vam reunir amb Iniciativa i amb Esquerra Republicana per manifestar que, tot i estar oberts a un govern de 16 regidores, trobàvem prioritària l'entesa amb el PSC, primerament perquè va ser la llista més votada i després perquè segurament és la llista més allunyada ideològicament. L'objectiu va ser transmetre que si arribàvem a un acord programàtic amb els socialistes, aquest podria ser assumit amb els retocs pertinents per les altres dues formacions, Iniciativa i Esquerra. De fet, en l'assemblea oberta de la CUP, que es va celebrar el passat 5 de juny, on es va exposar els diferents escenaris postelectorals, majoritàriament es va apostar per un govern a dos, entre els socialistes i la CUP. Voluntat que xocava frontalment amb un acord fet públic hores abans entre el PSC i Iniciativa, en la seva intenció d'unir-se en un equip de govern i treballar amb la incorporació de la CUP i d'Esquerra Republicana. El Partit Socialista de Catalunya no el descobrirem avui. Un partit que representa l'esquerra institucional. Tot i apostar en campanya per un discurs més trencador, els fets ens demostren que viuen constantment lligats al Partit Socialista Obrer Espanyol, aferrats a aquells pactes que vertebren les relacions polítiques de tots els partits del règim del 78. Noves cares, mateixa política. Mateixa política i mateixos socis de govern. Iniciativa per Catalunya els Verds han entregat cegament i sense condicions el seu suport al govern de l'alcalde Ribas. Una estratègia de la vella política que ens deixava totalment al marge de qualsevol negociació programàtica pel que fa a la formació del nou consistori. Malgrat tot això, vam decidir mantenir-nos en les converses. En les reunions a 4 que es van organitzar al llarg del mes de juliol, a partir de les 3 taules sectorials que comentava la Raquel, que eren territori per una banda, hisenda per l'altra i, finalment, atenció a les persones. Del seguit de trobades esdevingudes van comprovar la poca sintonia entre les forces restants i la CUP, que molts cops ens quedàvem soles, sobretot en qüestions claus com per exemple el POU, el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, o la poca seriositat a l'hora d'abordar-les, ja que mentre des de la CUP es va fer un treball exhaustiu per elaborar un document amb mínims irrenunciables i uns màxims negociables, la resta tenien el seu programa electoral com a únic document de referència. Val a dir que la situació va ser totalment contrària durant la trobada per abordar l'acord de govern, o el que nosaltres entenem com el repartiment de cadires a nivell municipal. El PSC va presentar una elaborada proposta de cartipàs municipal que va ser l'únic que es va posar sobre la taula i sense tenir en consideració algunes propostes que el modificaven d'arrel, evidentment propostes que venien de la CUP. Un cop fet el buidatge i analitzades les reunions sectorials, la CUP Esparreguera ha decidit acabar per la nostra part aquest procés i ser l'oposició malgrat tenir 5 regidores i ser segona força municipal amb només 250 vots de diferències amb la primera força. I les raons principals són les següents, a grans trets, perquè n'hi havia unes quantes. Primera, els sous. La CUP va fixar unes retribucions màximes de 1.300 euros nets mensuals per a les regidores amb dedicació exclusiva. Som i representem la classe treballadora al consistori i per tant les retribucions dels polítics considerem que han de ser similars a les que percep la majoria de les nostres convilatans. Aquest compromís era exclusiu per a les regidores de la CUP, ho enteníem així, però vam proposar que s'establís un màxim de 2.200 euros nets al mes, tal com havia suggerit el procés constituent. Finalment, i això ja és Vox Populi, l'alcalde Ribas s'ha adjudicat el màxim que permet la llei per a municipis entre 20.000 i 50.000 habitants, que són aquests 55.000 euros bruts anuals. Un sou insultant, tenint en compte la situació econòmica de la ciutadania i que impedeix qualsevol entesa. El punt número 2, territori. La CUP es troba sola defensant un model de creixement zero. La resta de grups,
els tres grups anteriorment esmentats, apostaven per mantenir un model de creixement urbà amb un augment de 40 a 80 hectàrees, perpetuant el model econòmic del totxo que ens ha portat a la crisi de la bombolla immobiliària que vivim actualment. D'altra banda, ens vam trobar també sols defensant la negativa a la possible instauració de noves grans àrees de distribució o centres comercials. Des de la CUP no hem fet el salt a les institucions per legitimar i reforçar un model territorial i econòmic que precaritza, que reforça la dependència de l'automòbil, que ataca el petit comerç, que destrueix l'entorn. Un altre punt en desacord va ser també el de l'habitatge. El dret a un habitatge digne és un dret fonamental i per tant cal que des de l'Ajuntament s'emplin totes les eines que preveu la llei. Tenim el cas de fa un dia l'alcaldessa Colau sancionant els bancs pel tema dels habitatges buits. Multes a bancs, augment de l'IBI als habitatges buits i altres polítiques que es poden instaurar. El nostre objectiu és seguir amb el model d'acció i d'èxit que han desplegat les plataformes pel dret a l'habitatge i que ara per ara són les úniques iniciatives que estan donant resposta a aquesta problemàtica. La negativa per part del PSC a córrer aquests riscos i a mantenir un to amable i conciliador amb grans propietaris xoca frontalment amb les polítiques que nosaltres volem desplegar. Un dels punts en desacord també va ser la participació. Va ser un dels temes estrelles durant la campanya electoral i en boca de totes les formacions polítiques. La CUP entén que els processos participatius, perquè siguin creïbles i perquè siguin engrescadors, han de ser vinculants i no només consultius, com es pretén instaurar amb l'actual equip de govern. Finalment, els símbols. Parlava la Raquel de que vivim uns moments transcendentals per la història i pel futur de la nostra nació. Una nació que, sense països catalans, no serà totalment lliure. Un tema delicat a l'hora de fer un govern format per una formació rupturista i una d'ordre, és a dir, la CUP i el PSC. En el cas que la CUP hagués tingut majoria, és evident que haguéssim retirat la bandera espanyola i haguéssim hissat en aquest Ajuntament l'estelada. Per trobar una solució, i com que tampoc érem la força més votada, volíem arribar a un consens. Es va proposar la retirada de totes les banderes i deixar només la d'Esparreguera, proposta que no ha pogut ser assumida pel Partit Socialista de Catalunya. Ells ens diuen que l'estelada no representa a una part de la població d'Esparreguera. És evident que l'espanyola no representa tampoc a una part important d'Esparreguera. És així que amb aquest panorama polític, el discurs més rupturista, el que veritablement vol canviar les coses i sobretot la manera de fer-les, queda al marge de l'acció de govern, eclipsat per una socialdemocràcia cada vegada més propera a les elits econòmiques i polítiques del nostre país. Una socialdemocràcia que ja no representa els interessos de les classes populars. Només per acabar i a mode de conclusió, dir que la CUP d'Esparreguera no ha volgut entrar al govern perquè el preu que havien de pagar era molt alt i sobretot era molt alt perquè suposava no dur a terme el nostre programa. Per tant, el nostre objectiu a partir d'ara és fer feina d'oposició, una oposició responsable i fiscalitzadora, una oposició que sigui la que Esparreguera es mereix amb 5 regidores que tenim actualment al grup municipal. I aportant les nostres propostes, el nostre punt de vista a tots els projectes que l'equip de govern actual pugui proposar, però a més també presentant tot un seguit de propostes que nosaltres a la nostra assemblea, amb l'ajuda de totes, cuinarem. I a partir d'aquí, no sé si hi ha alguna pregunta, el senyor roda de premsa, torn de preguntes obertes, i si no, doncs acabarem. Doncs veiem que ens expliquem molt bé, que tot està molt clar, així que donem per acabada la roda de premsa, només agrair-vos la vostra assistència. Gràcies, bona tarda.